Aquesta és una història de somnis que es compleixen. Una història que comença a Galícia, continua a Florida i acaba a València. O potser va ser allà on va començar. Aquesta és Natàlia. Té 24 anys, és enginyera industrial i somia en fer realitat un disseny revolucionari que acaba de patentar. Un somni que ara per ara li està semblant impossible. Aquest és Bernie. Té 12 anys i el seu somni és molt més senzill. Només vol arribar a participar en el campionat estatal de surf. És un somni modest, però això no vol dir que serà fàcil. Tant el somni de Natàlia com el de Bernie tenen molt a veure amb un edifici de València. Un edifici amb més de 500 anys d'història. Allà és on es compliran els seus somnis, encara que ells, de moment, no puguin ni imaginar-ho. Perquè de vegades, abans de complir-se, els somnis comencen amb un malson. Natàlia acaba de concloure els seus estudis d'enginyeria industrial. El seu treball de final de carrera és un disseny que podria ser revolucionari. Es tracta d'un sistema que permetria estalviar més del 70% de l'energia que consumeixen els aparells d'aire condicionat domèstic. Natàlia ha passat anys investigant per a dissenyar aquest sistema. Està orgullosa del seu treball, però cap empresa es decideix a invertir els diners necessaris per a desenvolupar-ho. Natàlia haurà de formar la seva pròpia empresa si vol llançar-ho al mercat. És un gran risc, però Natàlia sap que el seu disseny podria contribuir no només a que moltes famílies estalvien diners de la seva factura de la llum, sinó també a la sostenibilitat ambiental i a la lluita contra el canvi climàtic. Uns pocs anys abans, a Florida, Bernie acaba de complir 12 anys. Després de celebrar-ho amb una festa a casa, Bernie s'acomiada dels seus amics. Van a passar la vesprada fent surf en la platja. Però Bernie no pot anar amb ells. Ahir, el metge li va dir a la seva mare que aquella taca roja en forma d'ales de papallona que li ha eixit a Bernie en les galtes és una erupció malar, un símptoma clàssic de lupus eritematós. I li va prohibir exposar-se al sol. A partir d'ara, anar a la platja està totalment prohibit, ni tan sols una estona el dia del seu aniversari. 500 anys abans de tot això, a València, el rei Fernando el Catòlic otorga a l'Estudi General el privilegi de ratificació universitària. Han passat ja 9 anys des que el Consell Municipal va comprar l'edifici de la nau per a instal·lar allà la nova universitat. Després de la butlla papal, el privilegi del rei era l'últim tràmit necessari. Per fi, la capital del Túria passa a ingressar en el prestigiós club de ciutats universitàries, com Salamanca o Bologna. Però tornem a Galícia. Han passat 6 mesos des que Natàlia va patentar el seu sistema. Des de llavors, ha estat cercant un local on instal·lar el seu laboratori. Ha consultat pressupostos per a comprar la tecnologia necessària. Ha calculat els costos laborals de contractar a l'equip imprescindible. I ha arribat a una conclusió. Mai ho aconseguirà. Són massa diners. Cap banc hi voldrà prestar-li tant. A més, Natàlia sap que encara li queden uns quants anys de seguir investigant abans de pensar en el mercat. Com pagarà el lloguer del local i els sous dels seus enginyers? Natàlia està a punt de renunciar al seu somni. I per a Bernie, comença el malson. Visites al metge, proves, medicines i aquells dolors en les articulacions que molts dies li deixen sense forces ni per anar a classe. Segons el metge, Bernie ha de renunciar al surf. El sol pot empitjorar la seva erupció cutània i l'exercici excessiu tampoc li convé. Quan la mare de Bernie li veu guardar la taula de surf al traster, no pot evitar posar-se a plorar. Participar en aquell campionat era el seu únic somni i ara s'esvaeix per sempre. Molts anys abans, a València, un devastador incendi destruïa la major part de l'edifici de la nau. No serà l'única catàstrofe que patisca la Universitat de València. La terrible riuada de 1957 va causar greus danys a la biblioteca de l'Estudi General. Però, després de diverses obres de reforma i de rehabilitació, l'any 1999, l'edifici de la nau es reinaugura a temps de celebrar el seu 5è centenari. Avui dia, és un dels emblemes de la ciutat. Mentrestant, a Galícia, Natàlia ja quasi s'ha oblidat de formar la seva empresa. De tornar a viure amb els seus pares mentre cerca treball. És aleshores, quan sent parlar del parc científic i de la seva àrea empresarial, Natàlia descobreix que allà, la Universitat de València té un programa per a ajudar a empreses especialitzades en innovació. Empreses emergents com la de Natàlia
i troben condicions avantatjoses per a establir-se. Es beneficien del contacte amb altres empresaris, obtenen assessorament per a accedir a inversors i a programes de finançament. Poden créixer a mesura que ho fa el seu negoci i gaudeixen dels enormes recursos de recerca que els ofereix la Universitat de València en el seu afany de contribuir al progrés econòmic i social del seu entorn. Just el que Natàlia necessitava per a engegar la seva empresa. I allà potser estiga també el que Berni necessita. Perquè científics de la Universitat de València van identificar temps darrere un dels enzims responsables de moltes malalties autoimmunes. I avui, en col·laboració amb una empresa biotecnològica del Parc Científic, estan desenvolupant aplicacions terapèutiques revolucionàries que podrien regirar la situació de molts pacients com Berni. Gràcies a aquesta notícia, Berni ha recuperat l'esperança. Sap que encara queda molta baralla, sap que no es curarà de la nit al dia, però també sap que, quan arribi el moment, aquelles zones estaran així esperant-li. Ara té una raó per a tornar a somiar. En l'actualitat, la Universitat de València compta amb 3 campus diferents i un parc científic de referència a Europa. Un entorn que contribueix a fer realitat molts somnis com el de Natàlia i com el de Berni. L'àrea empresarial els proporciona les més modernes infraestructures, l'equipament més avançat i la participació en valuoses xarxes de cooperació transnacional. Instal·lar-se al Parc Científic permet a més a aquestes empreses accedir als serveis i equipaments dels instituts de la Universitat de València i del CSIC, com els de la robòtica, biodiversitat, materials, biologia de sistemes, tecnologia d'aliments, ciència molecular o física corpuscular. Gràcies a l'innovador sistema productiu que promou el Parc Científic, avui Berni recupera l'esperança de tornar a muntar-se en la seva taula de surf. Natàlia presentarà en públic un prototip del seu sistema, desenvolupat en col·laboració amb una jove empresa valenciana situada 2 despatxos més amunt. I més de 500 professionals han trobat feina en el sector de la innovació. Des de xicotetes startups fins a multinacionals de microelectrònica, passant per les spin-off que han creat investigadors de la pròpia universitat o del CSIC, cada vegada són més les empreses que opten per instal·lar-se en aquesta localització estratègica. Un terreny de més de 200.000 metres perfectament connectat amb el centre de la ciutat de València, que els ofereix una àmplia diversitat de modalitats d'allotjament i la màxima versatilitat d'espais, incloent laboratoris i llocs específics per al desenvolupament d'activitats de R+D+I, i facilitant l'expansió dels seus negocis dins el mateix recinte del parc. El Parc Científic és un espai de convivència ideal entre científics i empresaris, un lloc on les empreses es nodreixen d'idees i poden competir en l'economia real. Un generador de talent compromès amb la sostenibilitat i amb l'excel·lència en la gestió. Un lloc on els somnis esdevenen realitat. Parc Científic de la Universitat de València. Per una nova societat basada en el coneixement.